Bueno, estem a Laos, parats aquí amb la Tosa, que ens ha de portar a un poble a 457 km de la capital, Vientiane. Tot això és duríssim, vull dir, agafem autocars, no sabem a on ens porten, els taxis tampoc sabem a on ens deixen, i bueno, ara aquest és l'autocar que estem viatjant, i bueno, hem parat aquí, i tot això que veieu, totes aquestes bosses blaves, són gallines. Són gallines, que les estan carregant a l'autocar, eh? Veieu? I aquí l'Albert. Criminales, sí. Aquí, oi, tots que els carreguen, eh? Criminales de mierda. I vinga. Avui hem viatjat amb conills, hem viatjat amb peixos, hem viatjat amb gallines, la Núria està ja sentada, pobreta. Aquí, que està cansada, avui. Té ganes d'arribar, tots tenim ganes d'arribar, no? I bueno, anirem cap al nord, perquè tot això, la part aquesta del sud de Laos és duríssim. No hi ha pràcticament turisme, i bueno, tots són tribus, i la veritat, tampoc parla ningú anglès, és un país molt, molt complicat. Ens ensenyarà ara com pugen les gallines. L'Albert aquí. No hi ha paraules, no hi ha paraules. Com pugen les gallines. Pobres animals, de debò, que... Ui, és que és fort, però això és fort, és fortíssim, eh? Us ensenyarem com carreguen les gallines. Amunt. I no sabem quan arribarem a puesto. Ensenem una mica l'autocar com és. Aquí viatgem. Els companys de viatge. Hello. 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 Eh? Digui la Núria. Hola. Això és una de les coses més dures que estic fent a la meva vida. Amb el meu germà. Bueno, esperem que arribem. Adéu.